diu aquesta història sud-africana, que fa molts anys i panys, hi va néixer un gatet, un gat molt petit, un gatet que es deia Tam-Tam. Ai, però era tan petit, tan esquifit, tan escanyolit, que gairebé va néixer sense vida. Ai, estava arraulit. La seva mare fins i tot pensava que ja era mort. Sí, però va passar una cosa. Com que era de nit, a dalt del cel hi lluïa la lluna. Sí, i la lluna en veure'l tan esquifit, tan escanyolit i tan feble. Ai, se'n va compadir i li va enviar un dels seus rajos. El va il·luminar i quan va ser il·luminat, el gatet va recuperar les seves forces i va tornar a la vida. I per això, des d'aquell dia, aquest gatet sempre, sempre mirava el cel. Mirava el cel i deia: ai, com m'agradaria poder agafar amb les meves potetes aquesta lluna tan lluminosa i tan bonica. De fet, el gat estava com mig enamorat, com mig encisat per la lluna. Ah. Però, esclar, una cosa, vosaltres sabeu com es pot baixar la lluna de dalt del cel? Es pot agafar amb les mans la lluna? Sí? I els astronautes tampoc? Mireu, aquest gatet no ho sabia. No? Tu ho saps, a l'escola t'ho van explicar, segon d'ESO ja ho expliquen. Esclar, però el gatet estava convençut que havia de fer alguna cosa per trobar la lluna i agafar-la amb les seves potes. I se'n van a parlar amb algú. Escolteu, escolteu. Sabeu amb qui se'n van a parlar? Aquest so? Ah, amb el mar, sí. El gatet va arribar fins al mar. Aquell mar que es movia amb aquelles onades, sí, cap avall. Un mar que no parava de moure's. I li va preguntar: mar, em podries ajudar? És que necessito agafar la lluna amb les meves potes i no sé com arribar fins al cel per agafar-la. El mar li va dir: jo sempre estic en moviment. Amunt i avall. Estira i arronsa, i això és perquè la lluna m'atrau. La lluna em fa moure, la lluna fa pujar i baixar la marea. El gatet va sentir això i li va dir: la lluna? Tu ets amic de la lluna? Sí, jo sóc amic de la lluna, va dir el mar, però no et puc ajudar. Li hauràs de demanar un cop de mà a l'aranya. L'aranya? Sí, l'aranya una vegada va teixir una taranyina que va arribar fins al cel. Potser li pots demanar que te'n faci una. El gatet li va donar les gràcies i va marxar corrents, corrents, ben content, a buscar l'aranya. Al cap de poca estona, la va trobar. L'aranya estava ben enfeinada teixint la seva taranyina i li va dir: hola, aranya, estic convençut que em podries fer una taranyina per arribar fins al cel i jo pugui agafar la lluna. Bé, sí, et podré ajudar, però només una vegada vaig fer una taranyina que va arribar fins al cel. Una taranyina molt grossa perquè va caure un déu del cel i va tornar a pujar per la meva taranyina. Però des d'aleshores, va dir l'aranya, que ja només faig taranyines petites i em serveixen per caçar mosques, mosquits, què més? Papallones, què més? Patates? Sí, també, fregides, sí. Què més, què més? Bé, tot això que vosaltres sabeu. I m'omplo la panxa d'aquests animalons. Ho sento, però no et puc ajudar, va dir l'aranya. Ai, què puc fer? Deia el gatet. Ningú m'ajuda, ningú em diu com ho puc fer per agafar la lluna del cel. I es va fer fosc. Heu de saber que aquell dia havia plogut i tot el terra estava ple de bassals. Tot d'una, el gatet es va fixar que enmig del camí, sabeu què hi havia? I a dintre del bassal sabeu què hi havia? Hi havia la lluna. Ah, el gatet es va posar molt emocionat. És clar, com que la lluna ha sentit que la vull agafar, potser ha baixat i vol estar amb mi. I aleshores, sabeu què va fer el gatet? M'ajudeu a comptar fins a tres? Una, dues i tres. Va fer un salt i això! Sabeu què li va passar al pobre gatet? Es va quedar xop. De dalt a baix s'havia equivocat. Havia caigut just enmig del bassal. La lluna no estava dintre del bassal, que no? Tu saps, oi? La lluna només s'hi reflectia perquè el bassal feia com si fos un mirall. Ah! Ui, heu sentit? Algú riu. Qui és que riu? Qui és que riu, va dir el gatet. Qui és que riu de mi? No sóc rata ni sóc ocell, però amb mi tot va de cap girell. Dormo de dia i vist de nit i tinc els peus al capçal del llit. Ui! Oh, caram, molt bé! Quin podia ser aquest animal que viu de cap per avall, que té els peus al capçal del llit? Aquest noi ho ha sabut a la primera.
el ratpenat. Ai, ratpenat, per què rius de mi? I perquè ets molt ximplet! Ratpenat, que em podries ajudar? És que vull agafar la lluna, l'estimo molt i la vull agafar i no la vull només per mi. Busca un arbre que està boig. Un arbre que està boig? Busca un arbre que està boig, que quan plou està sec i quan tot està sec fa molt de goig. Un arbre que és ben boig, que va al revés que els altres arbres, que quan plou està sec i... Ai, com pot ser això? Busca aquest estrafolari i quan el trobis fes-ho tot al contrari. Ai, doncs d'acord, ho faré. El gatet va córrer buscant aquest arbre, buscava per tot arreu, buscava cap aquí, cap allà, i de seguida el va trobar. Sabeu per què el va trobar? Doncs perquè tots els altres arbres estaven plens de fulles, ben verds i frondosos, però aquest arbre, en canvi, estava sec, no tenia ni una fulla. Ah, aquest deu ser l'arbre, és clar. I què m'ha dit el ratpenat? M'ha dit que ho faci al contrari, ja ho sé. Doncs en comptes de buscar terra com he fet abans, m'enfilaré fins al capdamunt. I sabeu què va fer el gatet? Va començar a pujar? Així. El voleu provar vosaltres també? Vinga, va, amb les dues potetes amunt. Amunt. Mireu avall. Estem molt alts, eh? Mireu, encara estem més alts. Va pujar tant per aquell arbre tan especial, que va arribar fins al cel. I allà va estirar una poteta, ho podeu provar vosaltres, i va fer zas, i una altra zas. I va agafar tots els trossets de lluna. La lluna va desaparèixer de cop i volta. Però sabeu què va passar? En el moment que la lluna va desaparèixer, a la Terra, tot va començar a anar del revés. Tot a l'inrevés. Com podia ser? Mireu, les persones ja no parlaven. Ara eren, sabeu qui parlava ara? Els animals. I les persones, en comptes de parlar, feien... Bé, n'hi ha unes quantes que normalment ja ho fan, això, també, eh? I sabeu, les sabates les portaven al cap i els barrets els portaven als peus. Tot estava a l'inrevés. I aleshores, des de dalt del cel, un déu que ho va veure va dir: "Això s'ha de solucionar." I va tornar a fer una lluna i la va tornar a posar a dalt del cel. I així va ser, com tot va tornar a la normalitat. Tot va tornar a ser com abans. Bé, tot no. El gatet ningú l'ha tornat a veure mai més. Però voleu que us digui un secret? Voleu que us digui un secret? Si mireu al cel, just abans que surti el sol, al costat de la lluna, hi veureu un estel molt, molt brillant. Diuen que aquest estel és l'únic que quan el mires fixament et pica l'ullet i si pares bé l'orella, sabeu què fa aquest estel? Fa... Miau! I... Vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha... S'ha què? Ah, i us ha agradat? Doncs podeu fer un petit aplaudiment. Gràcies. Un gatet molt menut obre els ulls i mira el cel. Tot és fosc, és de nit. Juguem a comptar els estels. Un, dos, tres, m'ajudeu? Quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. I allí dalt, ben brillant, la lluna pica l'ullet. El gatet, encisat, diu que n'està enamorat. I el gatet molt menut diu que la vol, que la vol. I la lluna va minvant, potser li farà un bressol. No sé pas com ho faré, diu el gatet en sopir. M'hauré d'enfilar ben alt just quan es faci de nit. Ah! No sé pas com ho faré, diu el gat, tot ensopit. M'hauré d'enfilar ben alt, just quan es faci de nit. Just quan es faci de nit. Just quan es faci de... Wow!
Molt bé, un aplaudiment per vosaltres que m'heu ajudat amb aquest final.